Hola. Hola. Anem a fer la festa de pijames. Bueno, així tenim l'internet per la nit, per a la nit, per a veure. Després així tenim llibres per llegir, coixins i molts peluches, perquè, no sé, i una manta perquè fa un poc de fred. Així estan els diaris, així. Així tenim els diaris per a escriure. El meu. I després així tenim un cepillo per a peinar-nos. I, bueno, també colònia. Aigua per si tenim set i una lampareta per si acas. I pues ja està. I ja està. Adeu. Adeu. Adéu, passeu-s'ho molt bé. A dormir-se ha dicho. Ja és de dia. A veure com han dormit aquestes xiquetes. Bon dia. Bon dia. Com heu dormit? Mal. Más o menos. Jo bé. Voleu dir la vostra experiència? No.